Aquesta pregunta és complexa, no? Potser primer ens hauríem de preguntar què és el cinema, no? Què és la clau. A mi de vegades aquesta pregunta o el concepte sobre el cinema sovint em porta a Jean Renoir, no? Que diu allò de que qualsevol cosa que es mou en una pantalla és cinema. Per tant, si agafem aquesta idea, possiblement tot aquest origen estigui en certs espectacles que es donen al llarg de la història on certes imatges en moviment s'estan posant de manifest i un públic o un teòric espectador i demés les està atenent. Aquí a Occident possiblement l'origen estigui en la llanterna màgica, no? En tots els espectacles de llanterna màgica i demés. Possiblement a la Xina i demés la cosa vagi relacionada amb les ombres xineses. El que és evident és que el cinema no neix amb els germans Lumière, per bé que n'és un referent, no? Però també m'agradaria dir que tampoc neix a les coves d'Altamira, no? És a dir, perquè de vegades es confonen certes qüestions al respecte. Jo sincerament penso que l'origen del cinema es trobaria en aquesta idea d'imatges en moviment en una pantalla i molt lligat a la qüestió del que és el treball cap a un espectacle.